Hi ha cançons que van més enllà de la melodia, oi? Són himnes. I avui precisament ens submergim en una d'aquestes, Techos de Cristal, una col·laboració potentíssima que posa paraules a una lluita molt real. Som-hi! Aquesta frase, «Y romperàs los techos de cristal», és el moll de l'os de la cançó. És gairebé un crit de guerra, una promesa. Però clar, abans de trencar res, primer hem d'entendre bé de què estem parlant, no? I aquí ve la pregunta del milió, oi? Què són exactament aquests sostres de vidre? Segur que l'expressió ens sona a tots, però què vol dir en realitat? Quina mena de barrera invisible és aquesta que la cançó ens diu que hem de rebentar? Bé, abans d'entrar de ple en la definició, fem un petit parèntesis. Mirem qui hi ha darrere de la música, perquè part de la màgia d'aquesta cançó i del seu missatge ve precisament de la unió de dos mons musicals que, a priori, semblen bastant diferents. Doncs mireu, d'una banda tenim Dorian, un grup clàssic ja de l'escena indie de Barcelona, i de l'altra, De La Porte, que és un duo d'electropop format per la Sandra i en Sergi. I aquí està la gràcia. La fusió no és només de noms, és que la profunditat de l'indie es barreja amb l'energia de l'electropop. I bum! Surt la base perfecta per a un missatge tan potent. Val, ja coneixem els artistes. Ara sí, tornem al tema central. Què és, doncs, aquest famós sostre de vidre? Perquè, més enllà de ser una metàfora bonica, és una realitat molt tangible que, malauradament, defineix el dia a dia de moltíssima gent. Doncs, bàsicament, el sostre de vidre és justament això, una barrera que no es veu. Vol dir, no hi ha cap llei, cap norma escrita que digui fins aquí pots arribar, però existeix. És una força molt real que frena sobretot a les dones a l'hora d'arribar als llocs més alts, a les posicions de poder en la seva carrera. I com es nota aquest sostre? De moltes maneres. Es nota, per exemple, en aquelles promocions que sembla que mai arriben. En reunions en algunes veus, curiosament, sempre s'ignoren. És aquella sensació de picar i picar pedra i veure que hi ha una porta tancada amb clau i que a tu no te la donaran mai. Al final, és la desigualtat de sempre, però en els llocs de més responsabilitat. En poques paraules, i aquí està el més frustrant de tot, és una barrera que no pots assenyalar i dir «és allò», però la sents. I tant que la sents. És un límit no escrit que, al final, el que fa és ofegar el talent i malbaratar el potencial de la gent. Clar, i tota aquesta frustració, aquesta lluita constant contra coses que no es veuen, no és una cosa de fa 4 dies. No, això ve de lluny. Té arrels en una història de lluita molt llarga, una reivindicació que cada any té un dia marcat en vermell al calendari. Perquè aquí està la clau. Techos de Cristal ja no és només una cançó, s'ha transformat en un himne del 8 de març, del Dia Internacional de les Dones. I per què? Doncs perquè la seva lletra clava l'essència d'aquell dia, la reivindicació, la lluita, la cerca de la igualtat. I l'origen d'aquesta jornada, del 8M, és molt dur. Hem d'anar fins al 1911, a un incendi terrible en una fàbrica tèxtil de Nova York. Allà van morir moltíssimes dones, la majoria immigrants que treballaven en unes condicions infrahumanes. Aquella tragèdia va ser l'espurna, el cataliciador que va encendre la flama del moviment obrer i feminista. Va ser un abans i un després en la lluita pels drets laborals i de les dones. Fins i tot el color lila, el color del 8M, té una història al darrere. Simbolitza la justícia, la dignitat, però hi ha una teoria molt potent que diu que el seu origen ve precisament d'aquell incendi. Diuen que el fum que sortia de la fàbrica era de color lila per la barreja del blau de les teles que feien servir les obreres i el vermell del foc. És molt simbòlic. O sigui que, recapitulem. Tenim una barrera invisible, tenim una història de lluita que ve de lluny, ara ajuntem-ho tot. Com ho van agafar Dorian i De La Porte, tots aquells ingredients, i van cuinar un himne amb la força per inspirar un canvi real? Bé, és que una cançó es converteix en himne quan compleix 3 requisits. El primer ha de posar nom al problema. Fer-lo real, tangible. Techos de cristal. Perfecte. Segon, ha de connectar amb una emoció o una història col·lectiva, en aquest cas, la del 8M. I el tercer, i potser el més important de tots, no pot ser només una queixa. Ha de ser una crida a l'acció. Ha d'inspirar a moure's, a canviar les coses. I amb tot això al cap, tornem a escoltar la lletra. Ara ressona d'una altra manera, oi? Y fundarás una nueva verdad. Y cambiarás miedo por tempestad. Y romperàs los techos de cristal. Uau! La clau és aquesta. No es tracta només de trencar. Es tracta de fundar, de canviar, de transformar la por en una tempesta, en una força imparable, i a partir d'aquí construir una realitat nova, sense aquests sostres. I acabem amb una reflexió. Techos de Cristal posa llum sobre una barrera invisible, però ens fa pensar quantes altres barreres hi ha que no veiem.
Quin poder té la música per fer-nos obrir els ulls a aquestes lluites silencioses? Pot una cançó de veritat ajudar a construir un món una mica més just? Potser la resposta la tenim a la pròxima cançó que escoltem, si parem prou atenció. Moltes gràcies per ser-hi.